Queremos presentarle el macizo de Garraf. Hace 20 años el vertedero está aquí, contaminando la tierra, el agua y el aire. No tenemos otra alternativa que producir menos basura y reciclar todo lo reciclable. Fueron las montañas de la Mare Terra. Deixen mort i desolació on abans hi havia vida.
Els veïns porten més de 2 anys intentant evitar que es produeixin més esquerdes a les seves cases. El riu que ja no canta. Rellisca com un barb mort sota un pam d'escuma blanca. Pare, que el riu ja no és el riu. Pare, abans que torni l'estiu, amagui tot el que és viu. Pare, digueu-me què li han fet al bosc, que no hi ha arbres. A l'hivern no tindrem foc, ni a l'estiu lloc per aturar-nos. Pare, que el bosc ja no és el bosc. Pare, abans de que es faci fosc, ompliu de vida el rebost. Sense llenya i sense peixos, pare, ens caldrà cremar la barca. Llaurar el blat per les enrunes, pare, i tanca amb 3 panys la casa, i deia-ho vostè. Pare, si no hi han pins, no es fan pinyons, ni cucs, ni ocells. Pare, on no hi han flors, no es fan abelles, cera ni mel. Pare, que el camp ja no és el camp. Pare, demà del cel plourà sang, el vent ho canta plorant. Pare, ja són aquí monstres de carn amb cucs de ferro. Pare, no, no tingueu por, digueu que no, que jo us espero. Pare, que estan matant la terra. Pare, deixeu de
plorar que ens han declarat la guerra. Es el infierno hecho realidad. En 10 minutos se destruye todo lo que tardó 100 años en crearse. Esas son las cifras. Camins de somnis, pont de cultures. Ai, qui ho diria? Ha estat el mar. Look, mommy, there's smoke light up in the sky. Nosaltres ho podem reparar. Entre tots és possible. Donde nacían y crecían miles y miles de seres vivos, llegamos nosotros a civilizar. What shall we use to fill the empty spaces where we used to talk? How
should I complete the wall? ¿Por qué no establecemos mejores reglas de juego? Es posible encontrar la convivencia con la naturaleza. Deixem de destruir la Terra com si fos el nostre enemic i tractar-la com el que és, la nostra amiga. Y ojalá este sea el comienzo de una buena amistad.